vostè sap allò de quien se pica a os come? Doncs algú l'ha de picar. No. El que queda és que vull donar-vos instruccions. Com a anfitrió, sense donar una imatge sòlida. La imatge d'una família estable i equilibrada. Així no li poso plat a la senyora, oi? Aquesta és la meva dona, Constança Fracasso. Senyora Fracasso. És un nom artístic, en realitat és Brunifem de Sals. De Montoliu. De Montoliu! Ai, perdi tants anys no fa. Oi, Llorenç, deixa'm! Deixa de dir, ja tenim un fer. Què n'ha de fer vostè? Què no ha d'anar a fer dinar? Vull que sàpiguen que Constança Fracasso ha tornat als escenaris! Oh, Senyor! I que m'aplaudeixin! Què dimonis és això? Sembla que estan matant un porc, veïna. Si no, només un litre per Déu. Sona com quan fèiem l'amor. No hi ha res més frustrant per un científic que la ignorància. Bé, tu podries prendre com un estímul a la teva curiositat científica. Que potser no t'estimula. Oh, t'ho fotuda, perquè t'he vist tot ple, tot això. Déu m'ha enviat per salvar Tarragona. Que buscaré, senyora? Jo?